Màgia. Potagia. Pota de cabra. Mira que m'hi esforço, però això de picar paraules i col·locar la síl·laba tònica a lloc perquè el conjur funcioni no és tan fàcil com em pensava. I això que amb paraules simples sí que és fàcil. Mireu. Taula. Només hi pot haver una síl·laba tònica en tota la paraula, i és la que s'endú el cop de veu més fort. Taula. En aquest cas, guanya tau, que seria la síl·laba tònica, i la seria l'àtona. Vegem una altra d'aquestes faciletes. Casa. La síl·laba àtona és la que no té força a la paraula. El seu cop de veu no és fort. Casa. Vinga, va, agafeu les vostres varetes que farem una mica de màgia. Haureu de picar les paraules que jo us indiqui i, quan hi hagi la síl·laba tònica, heu d'aixecar les mans. Per exemple, bledes. Ara proveu vosaltres amb tomàquet. Tomàquet. Molt bé. A veure si feu aparèixer pastanagues. Pastanagues. Bona! Aquí les tenim, les pastanagues. I ara una de molt difícil. Albergínia. Aquí la teniu, l'albergínia. Compta amb paraules com albergínia o potàgia, que acaben en IA i en català són dues síl·labes diferents. Bé, hi ha 3 tipus de paraules segons on tinguin la síl·laba tònica, és a dir, la síl·laba que diem més forta. Agudes, planes i esdrúixoles, com sabem quin tipus de paraules són? Doncs ens hem de fixar en la posició de la síl·laba tònica. Les paraules agudes són les que tenen la síl·laba tònica a l'última síl·laba, és a dir, a la dreta de tot. Les paraules planes són les que tenen la síl·laba tònica a la penúltima síl·laba, és a dir, la segona síl·laba comptant des de la dreta. Les paraules esdrúixoles són les que tenen la síl·laba tònica a l'antepenúltima síl·laba, és a dir, la tercera síl·laba comptant des de la dreta. Vinga, ho provem amb una mica de màgia. Vull que m'aparegui un enciam. En-si-am. Aquí el tenim. En-si-am. És una paraula aguda perquè trobem la síl·laba tònica al final de la paraula. En-si-am. Mireu al vostre voltant i intenteu descobrir totes les paraules agudes que us envolten. Potser teniu al costat un retolador. I de planes, quantes n'heu trobat? Per exemple, una carpeta o un bolígraf. En trobeu alguna d'esdrúixola? Potser un pot de ceràmica, una fàbrica. Ara us toca a vosaltres sols. Heu de separar en síl·labes les següents paraules i dir si són paraules agudes, planes o esdrúixoles. Pèsol. Bàscula. Pebrot. Us deixo amb la clau de les solucions i jo me'n vaig cap a casa amb el meu cistell de verdures, que això de fer màgia m'ha fet venir gana. Au! Adéu-siau!